Episodi 18, per Víctor Colón. Música i vida. Per a qui no em conega, el meu nom és Víctor Colón i sóc amic de la vostra companya Carmen Bernabéu. Ja fa diverses dècades que som amics, des que la vida ens va unir un dia en què coincidim anant a l'institut. Els dos eren molt intensitos, per no dir pesats, amb el que ens encantava. Ella estava obsessionada amb el ball i el vòlei, i jo amb la música i els videojocs. Connectem quasi a l'instant, malgrat ser molt diferents, i vam anar passant per moltes etapes de la vida junts. Versió curta. Després de l'institut, estudiem part de la carrera per a ser profe d'anglès junts i ho compaginàvem amb el nostre treball en el pub Dubliners, on jo vaig acabar sent DJ durant diversos anys. Fa uns mesos, Carmen em va comentar que la música anava a ser el tema del llibre de la Falla i que si m'aveia a col·laborar contant un poc la meva història, perquè li semblava que era un bon exemple de motivació i que tenia relació amb el tema. Jo tenia els meus dubtes, però ella em va convèncer que jo podria aportar alguna cosa. Així que avui us contaré un poc sobre com la meva major passió va canviar la meva vida. Sol succeir que per entendre el present sovint fa falta anar al passat. Així que, si us sembla, faré un xicotet salt a principis dels 90, a quan jo tenia uns 7 anys, i vaig vindre a viure a Xàtiva. Vaig arribar a Xàtiva just l'endemà del famós xicotet huracà que va haver-hi i record veure fanals caiguts al carrer. Per circumstàncies de la vida, jo vaig néixer en una família, l'economia de la qual diguem que no era el punt fort. No érem pobres fins al punt de no tindre menjar, però no teníem sofà, ni nevera, ni van tindre televisió durant alguns anys. A la meva mare li va tocar començar de zero i simplement ens va donar el que va poder. Així que en lloc de la televisió, jo vaig créixer amb la ràdio encesa a tota hora. Passava moltes hores tot sol i sempre estava cantant i ballant per casa o pel carrer. Somniava amb videoclips que no havia vist i m'intentava memoritzar la melodia de les cançons que escoltava o casar-les en una cinta d'eixes que usaven per a gravar temazos. Eren els 90 i no teníem internet. No podíem escoltar una cançó sempre que volíem, perquè no hi havia Spotify, ni saber el nom d'alguna cosa que sonava perquè no hi havia Shazam. Durant aquests mateixos anys, jo li preguntava a la meva professora «Quan començarem a donar anglès?» En aquests anys, per fi, la situació va millorar a la meva casa i vaig començar a tindre CDs originals on venien les lletres de les cançons dels meus cantants favorits, Michael Jackson, Madonna i Depeche Mode. I utilitzava el diccionari de classe per a traduir les seues cançons. Estem ja en els 2000 i amb els anys, havent llegit, traduït i cantant tantes cançons, havia desenvolupat un vocabulari, una cosa avançada per a la meva edat en anglès. I com a més m'encantava ajudar i explicar a les meves companyes de classe, perquè em va semblar que fer-me professor d'anglès tenia tot el sentit del món. Podríem dir que la meva primera carrera laboral va sorgir arran de la música. La meva segona carrera laboral també va ser arran de la música. Molts en coneixereu com DJ del mercat. Tot va sorgir casualment i de manera orgànica. Jo vaig entrar per a ser barman de vesprades, però m'encantava posar música i molts clients se m'acostaven a comentar i parlar del que estava posant. Alguns d'eixos clients li van comentar al meu cap i al cap de pocs mesos el meu cap va confiar la responsabilitat de posar música a les nits. Vaig estar diversos anys, fins que ho vaig deixar perquè en ser professor entre setmana i el DJ els findes em feia falta temps per a mi. Però sempre recordaré aquests anys com a una època frenètica, però alhora va ser l'època en què més gent vaig conèixer i probablement més em vaig divertir. Fa un parell d'anys vaig començar una nova carrera. Em sentia un poc estancat després d'anys de professor i vaig decidir començar a aprendre producció i teoria musical pel meu compte. Avui dia hi ha tanta informació al nostre abast que realment qualsevol podria aprendre el que trie. En aquests 2 anys, els temes que he publicat com a Tragic Happiness sumen més de 500.000 escoltes en Spotify. No som molt comercials perquè no busque guanyar diners, simplement provar estils diferents i millorar com a productor. Hi ha un tema molt especial anomenat València en Falles, que vaig fer per a retre homenatge a la festa més gran de València i a la música que ens va posar en el mapa a Espanya, en el seu moment, el techno, que ara aquí direm Remember. Té també un poc de pas doble, un poc de Maria Bradelo i molta energia. Ho vaig fer carrincló a propòsit,
perquè volia que fora divertit i reflectir el caos i la festa de les falles. Deixant a un costat la part biogràfica i parlant en termes generals, la música és per a mi, a més d'un hobby / treball, una de les coses que més uneix a les persones. La música pot crear memòries molt vívides que ens porten de tornada a un moment específic, a eixa persona amb la qual cantàvem fins a quedar afònics, i a eixa nit en la qual ho vam donar tot ballant. A vegades mirem al passat per a recordar qui som i com hem arribat fins ací. Però això sí, no oblidem que el futur és ací. Continuarem cantant i ballant, continuarem creant memòries que ens facin sentir vius. Si heu arribat fins ací, simplement agrair-vos l'oportunitat i espere que s'entenga el missatge. Hi ha una dita anglesa que s'ha estès molt en l'última dècada i que sent que reflecteix el meu camí. Si la vida et dona llimes, fes llimonada. Bàsicament és intentar buscar el positiu en el dolent i ser capaç de fer alguna cosa que valga la pena amb les oportunitats que la vida ens dona.